elecció de reines de les pròximes fires i festes de Sant Joan i Sant Pere 2012 de Vinaròs. En primer lloc, li cedirem la paraula a la regidora de festes, Carme Miralles. Bona tarda, benvinguts tots. Senyor alcalde, regidors, companys de corporació presents, dames, representants d'entitats i escoles, familiars i amics, bona tarda a tots. Avui és un dia molt especial perquè celebrem l'elecció de la nostra reina major infantil de les nostres festes i fira de Sant Joan i Sant Pere 2012. Molta és la nostra il·lusió i alegria per tindre davant a 10 dames que ens representaran a la nostra ciutat en aquestes festes. Un gran número del qual no tenim més que sentir-nos molt i molt orgullosos. No pot faltar el nostre profund agraïment a totes les entitats per la persistència i treball per a obtindre el que avui tenim davant dels nostres ulls. També a les escoles, que totes ens han brindat una xicoteta dama. També la colònia de Vinaròs a Barcelona, que després de molts anys ha presentat també dama infantil. I evidentment als pares i familiars, que sou els que feu aquest gran esforç per a que això sigui possible. I que avui la nostra ciutat tingui el plaer de disfrutar d'aquestes 10 dames per a les nostres festes. De Vinaròs de Barcelona, que no està aquí present i que per pensió no opta a l'opció de reina, Clàudia Esteller Sebastià, del Col·legi Divina de Providència, Maria Beltrán Castell, del Col·legi Públic Sant Sebastià, Clàudia Matamoros Tacló, del Col·legi Públic Misericòrdia, Eix García Rubén, del Col·legi Manuel Foguet, Alba Atencia Sales, del Col·legi Mare de Déu de l'Assumpció, Marta Gómez Miras, del Col·legi Nostra Senyora de la Consolació, i Lorena Alcalde Fonollosa, del Col·legi Públic Jaume I. Les dames de festes majors, per este ordre, són Maria Boluda S. Barri, de l'Ocula, Maria Guerrero Fariñas, de la Caixa Rural Vinaròs, Anabel Cavaller, del Consell Local Agrari, Ana Juan Matamoros, del Club Nàutic Vinaròs, Gemma Morales Falcó, del Círculo Mercantil i Cultural, Carla Martín Aulet, dama de la Joventut, que no opta tampoc a reina perquè va ser l'any passat, Judit Gómez Rodríguez, de la Penya València, Alba Flores Martí, de la Panitoros, Nerea Querol Fariñas, de la Penya Barça, Marta Oliver Barreda, de la Societat Musical Aliança, i Sara Alberic Sanz, del gimnàs Gent Sana. Bueno, primer que res... Maria Beltrán Castell, del Col·legi Públic Sant Sebastià.
Ay, cariño, que tú ya... Propio Matamoros, del Colegio de la Misericordia. Tais García, del Colegio Manuel Jovet. Alma Patencia Sales, del Colegio Maredeu de la Asunción. Marta Gómez Miras, del Colegio de la Consolación. Lorena Alcalde Fonollosa, del Colegio de la Unión. María Guerrero Zariñas, Caixa Rural Vinaròs. Anabel Caballer, del Consell Local Agrari. ¿Qué es lo que me recomendarías en las que hay festes?
qualsevol acte de la Fira de poble és únic i que s'ha de viure en breu, perquè és que sempre que està aquí. Bueno, la minuteta, ¿vale? Marieta, hola, María. Bueno, ¿qué por tirar? Contamos, ¿cómo estás? ¿Estás muy contenta o estás tan bien? A ti, ¿no? ¿Vale? ¿Cómo estás, eso? Sí, no. Escolta, María, han tenido la base que incluso falta, ¿vale? ¿Qué pasa? ¿Pero qué es lo que te dan más? ¿Los caballitos? ¿Los ataca? Piqué, ¿te mai tens ganes d'anar al cole per compartir-lo amb els teus companys de classe? Sí. De fet, gràcies. Ah, doncs enhorabona i felicitats, eh?